On vas vestida així? ¿No vamos a hacer unos vinos? Primer la barema. I tot seguit, la elaboració del vi. Apa, afanya't! Canvia't de roba i vine a tallar raïm. Quan alguna cosa no li agrada, si es caqueja. Es que tenía los audífonos bajados de volumen y entendí vinear. Quin raïm més preciós! Aquí a Geòrgia tot ho és de preciós. M'encanta gaudir de la vida de granja. A mí me gusta más lo tradicional. Por lo menos después pisaremos uva, ¿no? No, dona, no. Ara tot és mecànic i es prensa. Oh, jo que m'havia hecho la pedicura francesa. Doncs apuja't el volum dels auriculars. No sigui que entenguis una altra cosa. Després anirem a munyir vaques. Has dicho munyir què? També tens la manicura francesa? Espera. Hola, Mariana. Què tal? Anem a munyir.